Hola, doncs molt vespre. Encantada de ser avui aquí amb tots vosaltres com a membre d'aquest procés constituent on tanta gent està participant arreu del territori català i fantàstic trobar una plaça tan plena de gent i amb aquests organitzadors de l'Assemblea Local del procés constituent aquí a Vilanova i la Geltrú. I també fantàstic poder haver estat aquí en l'estrena d'aquesta cançó que la Lídia ha versionat conjuntament amb l'Abel Olit, amb en Gerard Quintana i amb tota l'altra gent que ha col·laborat també, la Teresa Forcades, en aquesta cançó versionada al català, de Talking About a Revolution de la Tracy Chapman. Jo crec que fantàstic per començar un acte com aquest. Preciosa, diuen aquí. Suposo que hi esteu d'acord, no? Molt bé. Doncs mentre esperem la Teresa, començo doncs la meva intervenció. Avui ja han passat 5 anys, podríem dir, d'aquesta crisi econòmica que va començar aquell setembre del 2008, quan van caure les torres, diríem, financeres de Lehman Brothers i Wall Street, i d'aleshores ençà, des que vam començar ara fa 5 anys aquesta crisi, la crisi ha deixat de ser quelcom abstracte, la crisi avui ha deixat de ser les hipoteques subprime per convertir-se en quelcom tangible. Avui veiem com la crisi ens afecta de ple i veiem com aquesta crisi significa atur, significa pobresa, significa dificultats per arribar a final de mes, significa desnonaments, significa fam. Si us preguntés a vosaltres si coneixeu alguna persona, o vosaltres en primera persona doncs us trobeu en una situació de dificultats econòmiques o si esteu en l'atur o teniu algun familiar que hagi estat estafat per les preferents, doncs segurament diverses de les persones avui aquí a la plaça aixecaríeu la mà i diríeu sí, jo estic afectat per aquesta situació. Veiem com la crisi, per tant, és quelcom que ens afecta cada cop més en el nostre dia a dia. Les xifres, de fet, així ho indiquen, però de fet la crisi tampoc afecta a tothom per igual. Podríem dir que d'una banda el món està dividit en els retalladors, aquells que apliquen unes determinades sortides, unes determinades polítiques de sortir de la crisi en funció dels seus interessos particulars, i els retallats, que som la gran majoria de la població que patim les conseqüències d'aquesta sortida de la crisi, perquè en definitiva aquells que ostenten el poder polític i econòmic volen que sortim d'aquesta crisi amb menys drets socials, amb menys drets econòmics, amb menys drets democràtics, amb menys drets laborals. I per tant veiem doncs, com la sortida de la crisi que ens plantegen no és neutral, hi ha uns interessos clars al darrere, que és fer-nos pagar al conjunt de la població unes polítiques que ens han conduït en definitiva en aquesta situació avui de bancarrota col·lectiva. Hola, Teresa. Com deia, no tothom viu la crisi de la mateixa manera, una gran part de la població som els retallats, però també hi ha els retalladors els que ens han conduït en aquesta situació, i de fet hi ha un informe que es publica cada any, que és l'informe de la riquesa global, que diu que l'estat espanyol en els propers 5 anys la xifra de milionaris es multiplicarà per 110%. Jo crec que aquestes xifres mostren clarament com l'actual política de sortir de la crisi no és neutral i bàsicament fa més rics els rics i més pobres els pobres. Això avui ja no és una consigna, sinó que tristament és la realitat. Però potser si hi ha una cosa de positiva, entre cometes, d'aquesta situació de crisi, és que també permet desemmascarar el sistema, la lògica del sistema actual. Permet treure la màscara al capitalisme i que molta gent se n'adoni que potser durant molt de temps està vivint el que podríem dir Matrix, que durant molt de temps hem viscut en un sistema que ens han dit que ens garantia una sèrie de drets i avui veiem que aquests drets no en són garantits. Avui veiem com el sistema capitalista en el qual estem immersos és un sistema en definitiva incompatible amb cobrir les necessitats bàsiques de la gent, és un sistema incompatible amb la vida, incompatible amb la democràcia, amb la justícia, amb la llibertat. I veiem com el capitalisme és un sistema que fa negoci amb tota una sèrie d'àmbits vinculats a la nostra realitat quotidiana. És un sistema que fa negoci amb l'habitatge, que fa negoci amb l'alimentació, que fa negoci amb l'educació, amb la sanitat, perquè si no, com es diuen als carrers, com s'entén tanta gent sense casa i tantes cases sense gent, o com s'entén que hi hagi tanta gent que passa gana i a la vegada tants supermercats que tiren diàriament tonelades de menjar. Només s'entén per un sistema, el capitalisme, que és un sistema que es basa en l'usura, en l'avarícia i en la competència. I això, afortunadament, en aquest context de crisi, s'ha fet evident als ulls de moltes persones.
Quan va començar el 15M, doncs molta gent en les places deia això no és una crisi, és una estafa. Avui aquesta consigna ja no només es crida o se la fan seva els activistes socials, sinó que amplis sectors de la societat consideren que l'han robat, l'han expoliat i, en definitiva, que ens estan estafant. I és en aquest context de crisi que una sèrie de veritats absolutes sobre les quals se sustenta el capitalisme s'estan començant a posar en qüestió. D'una banda, des de que va començar la crisi, ens han vingut dient per activa i per passiva una frase que ens segueixen repetint encara ara. No sé si sabeu a quina frase em refereixo. Aquella frase que diu que heu viscut per damunt de les vostres possibilitats. Ens venen repetint des d'aquell setembre de l'any 2008. I aquesta frase, que es planteja com a neutral, en realitat té una càrrega ideològica molt profunda, perquè si tu has viscut per damunt de les teves possibilitats, si tu has estirat més el braç que la màniga, com diuen, vol dir que ets culpable, quan no còmplice d'aquesta situació, i n'has d'acceptar les conseqüències, que en definitiva són les retallades. I per tant ens volen fer creure que ens les mereixem, aquestes retallades. Però afortunadament la profunditat de la crisi, també l'emergència d'aquest moviment indignat, plural i divers, ha posat de manifest que la gent no va viure per damunt de les seves possibilitats. Molta gent el que volia era tenir una casa, era arribar a final de mes, però en canvi qui s'hi va viure per damunt de les seves possibilitats van ser una sèrie de bancs, institucions financeres, que en l'època del boom immobiliari van regalar crèdit a moltes famílies, quan sabien que aquestes no podrien tornar aquests diners, o que van regalar i van donar crèdit a constructores que han edificat milers de vivendes que avui han quedat buides, o que han edificat grans infraestructures que han quedat en desús, com l'aeroport de Castelló, aquest del senyor Fabra, que ara l'estan jutjant, un aeroport que encara espera que hi passi un sol avió. Aquests són els que realment han viscut per damunt de les seves possibilitats i això és el que s'ha vingut assenyalant en els darrers temps. I per tant, posem cara, posem noms, posem cognoms als que ens han conduït en aquesta situació d'estafa col·lectiva. Uns pocs que volen que ara el conjunt de la població paguem el seu guateque particular, que volen que aquests que han viscut per damunt de les seves possibilitats, aquestes èlites econòmiques i financeres, ara volen que nosaltres paguem el deute que ells han generat. Tot això avui es comença a posar clarament en qüestió. I no només aquesta frase que ens venen repetint, sinó també un altre element que sustenta el capitalisme, que és aquesta idea de que el capitalisme és el millor garant de la democràcia. Això sempre ens ho han vingut dient. Ens deien que als Estats Units el George Bush anava a Iraq a portar la democràcia a l'Iraq. Tots aquí sabíem i teníem molt clar que era bàsicament una guerra pel petroli, però intenten associar capitalisme amb democràcia. Avui veiem que són dos conceptes antagònics i incompatibles, perquè en definitiva avui quan la gent surt al carrer, quan la gent reivindica més democràcia, quan la gent fa escratxes, quan la gent ocupa habitatges buits, ocupa els halls dels hospitals o fins i tot ocupa supermercats, com ha fet el Sindicat Andalús de Treballadors, agafant aliments de primera necessitat sense pagar, donant-los també a qui més ho necessita, quan la gent fa tot això, el sistema capitalista actual ens diu que som antidemòcrates, ens diu que som feixistes, colpistes, filoterroristes, i per tant veiem que les aspiracions emancipadores de la gent que lluita no tenen cabuda amb el sistema capitalista actual. Un sistema que en definitiva reprimeix aquells que lluiten, perquè ens diuen que no hi ha diners per educació ni per sanitat, però en canvi el pressupost que té a veure amb inversions pels antidisturbis de l'estat espanyol, el pressupost dels antidisturbis a l'estat espanyol aquest any ha augmentat un 1.700%. En canvi, però ens han retallat en sanitat, en educació, en ajudes socials, llei de dependència, etc. Per tant, veiem que el sistema actual és un sistema totalment incompatible amb la democràcia. També l'any 2011 hi van haver-hi cops d'estat financers per part dels mercats. No sé si us en recordeu, a Itàlia, a Grècia, en primer lloc el senyor Berlusconi, no el van fer fora del govern els italians, sinó que van ser els mercats que van fer fora del capdavant del govern italià el senyor Berlusconi per col·locar el senyor Mario Monti, un exdirectiu de Goldman Sachs, un tecnòcrata al seu servei, i el mateix a Grècia, que van treure del govern el senyor Papandreou per col·locar-hi el senyor Papademos. Per tant, podem dir que quan el capitalisme entra per la porta, la democràcia acaba sortint corrents per la finestra. I és en aquest context de crisi econòmica, de crisi social, però també de profunda deslegitimació del sistema polític i del sistema democràtic, és en aquest context en el qual es planteja el procés constituent. Perquè si volem canviar les coses, està clar que la mobilització social, la lluita al carrer, la desobediència és clau per canviar les coses, i avui estem veient com parcialment la por, podríem dir, comença a canviar de bàndol, la gent comença a desafiar una sèrie de polítiques i lleis que considera injustes i per això la gent porta accions de desobediència civil i aquestes accions en definitiva connecten
amb un sentiment generalitzat entre la societat. Per això aquesta majoria silenciosa a la que de tant en tant apel·la el senyor Mariano Rajoy, en definitiva, se sent més representada per aquells que lluiten, s'indignen i desobeeixen al carrer que no pas els que retallen. I això no ho diem nosaltres, sinó ho diu el propi diari El País, que no és un diari que podem considerar antisistema. La majoria silenciosa, en definitiva, se sent més representada per la gent que està al carrer. Doncs avui veiem com per canviar les coses és imprescindible tot això, sense aquesta mobilització social no hi ha canvi possible, però també el que planteja el procés constituent és que cal plantejar alternatives polítiques i alternatives polítiques antagòniques a les actuals, perquè si no sortim al carrer, desobeïm, portem a terme ocupacions, però aquells que estan en el poder continuen aplicant una sèrie de polítiques que ens condueixen a la misèria, aproven una reforma laboral que ens deixa sense feina, una reforma de les pensions que ens deixa sense pensions, mantenen una llei hipotecària que ens fa fora de casa i per això cal també desafiar aquells que manen des d'una perspectiva política i amb aquest objectiu neix el procés constituent. I el procés constituent neix aquí a Catalunya perquè avui aquí a Catalunya s'obre com mai una escletxa per tal de poder decidir el nostre futur. I des del procés constituent el que reivindiquem és una Catalunya lliure, però una Catalunya lliure també de desnonaments, de pobresa, de corrupció, una Catalunya lliure de banquers, lliure de fam. Perquè una Catalunya, en mans de les 400 famílies, aquelles 400 famílies que el senyor Fèlix Millet, el lladre del Palau, va dir fa temps en una entrevista, deia que Catalunya estava governada per 400 famílies que es troben sovint al palc del Liceu de la Música, al palc del Palau de la Música, vull dir, al palc del Liceu, al palc del Futbol Club Barcelona, el Consell Assessor de la Caixa. Ell deia que aquestes 400 famílies són les que governen Catalunya i que es coneixen totes. Està clar que una Catalunya en mans d'aquestes 400 famílies doncs, no ens serveix per res. I des del procés constituent el que plantegem és que volem decidir, però volem decidir sobre tot i volem decidir no només sobre quina perspectiva política volem, quin país volem, sinó també quin país volem en termes socials i en termes econòmics. I volem assenyalar també que drets socials i drets nacionals en definitiva són indissociables. I com ho volem fer tot això? Doncs el procés constituent vol ser un nou instrument polític i social que permeti sumar el conjunt de gent que pateix la crisi, que permeti sumar també el conjunt de la gent que lluita, que permeti sumar el conjunt de l'esquerra social i política, aquella esquerra social i política que es reconegui en aquells 10 punts del manifest que el mes d'abril van presentar la Teresa i l'Arcadi i sobretot que reconegui amb una altra manera de fer política i de plantejar una alternativa política. I en definitiva és construir entre tots i totes, des de baix, des de la base, un nou instrument polític i social per anar a les eleccions, per anar a unes properes eleccions al Parlament de Catalunya, intentant aglutinar, com dèiem, aquest espectre tan plural i tan divers, amb l'objectiu de guanyar unes eleccions i convocar un procés constituent. Un procés constituent que en definitiva vol dir donar la veu a la gent perquè ens puguem dotar col·lectivament d'un nou marc polític, d'un nou marc constitucional i d'un nou marc en definitiva al servei de la majoria social. I m'agradaria acabar la meva intervenció amb una idea. Fa un temps estava en un centre social i hi havia una frase que deia quan els de dalt es mouen, quan els de baix es mouen, els de dalt trontollen. Jo crec que cal que ens seguim movent ben fort des de baix per aconseguir fer caure els de dalt d'una vegada per totes i que no torni mai més. Moltes gràcies.